Convergencia crea el instrumento de Nous Catalans, que dirige Ángel Colom, que es también secretario de Inmigración de Convergencia, para intentar atraer a los musulmanes al proyecto independentista. Y en ese marco contrata a Nureddin Ziani, al que el CNI, el Servicio de Inteligencia Español, acabó tachando de espía y de espía de Marruecos y expulsando. Bueno, llegan a hacer cosas que a mí me parecen asombrosas, como por ejemplo que durante la campaña de las autonómicas de 2012 en Cataluña, Ángel Colom recorre las mezquitas incluso salafistas, en las que predica las virtudes del independentismo ante los musulmanes. Yo no me parece razonable hacer política ni dentro de las iglesias ni dentro de las mezquitas, y esto es una de las cosas que hizo Ángel Colom. Me parece, cuando además he escuchado a más de un dirigente... Això es deu fer la relació política-religió... He llegit alguns fragments d'aquest llibre i en el títol i la portada es veu. Jo crec que és un periodista que ha tractat temes de l'islam i com no li ha anat massa bé, ha decidit fer un llibre molt tremendista per veure si en ven algun. Sensacionalista i molt groc, amb mitges veritats i mitges mentides tot. Convergència, i des de l'àmbit d'immigració del partit ja des de fa molts anys, i d'acord amb el president Mas, encapçalat amb l'Àngel Colom, òbviament, va fer una obertura i va anar a explicar el procés d'independència a les mesquites. Per tant, el que ens ve a dir aquest senyor és que fem això, que expliquem la independència a diferents mesquites de Catalunya. Però diu que no es pot fer política a les mesquites. A les mesquites sí que es pot fer política perquè són llocs de debat, són llocs de trobada, de debat, on també es fan pregàries, es presenten llibres, i van tots els partits, cada partit, el PSC també va a mesquites i explica coses. Mira, fa pocs dies, el PSC, el tinent d'alcalde del PSC de l'Ajuntament de Cornellà, va anar a la inauguració de la mesquita de Cornellà, on després van convidar un salafista molt conegut que era amic de Bin Laden, imaginem-nos, no? Per tant, anar a les mesquites és normal. Segurament, si hagués tingut poc èxit, no en parlaria, no ens estaria dient això. Segurament, si hagués tingut poc èxit, el CNI, el Servei d'Intel·ligència de l'Estat espanyol, que depèn de la vicepresidenta del govern espanyol, Soraya Sáenz de Santa Maria, per tant és un instrument polític, no hauria expulsat directament per decret el Nureddin Ziani, que precisament en parlava ell, que és la persona que obria... No estava contractada, per cert, ho feia perquè volia, i ens obria algunes mesquites, era la persona que presidia una important federació. I el van expulsar com a espia, I el van expulsar, no, que això diu com a espia perquè ara s'agafen aquí, perquè això mai se sabrà. El van expulsar, i hi ha el decret, que ho diu, el decret d'expulsió, per via administrativa sense passar per cap jutge, perquè, segons ells, era salafista, també era espia, també era mil coses. Hi havia una sèrie d'acusacions que ara podríem recuperar, és públic, de fet, això, i no em van haver de demostrar cap ni una no em van haver de demostrar. Vam demanar a les al·legacions, demostrin, facin aquestes acusacions, doncs demostrin-les. I el van anar a buscar, encara ho recordo, i fora, tu. El van tenir 48 hores detingut, no li van donar de menjar. Déu-n'hi-do. A la seva dona li van dir que havia arribat al Marroc quan encara estava a la comissaria d'aquí i no el deixaven anar a veure. A l'avió hi havia desenes d'agents de la policia i ella estava allà sol i lligat, òbviament, i no li donaven menjar mentre tots estaven fotent uns banquets. Li van arribar a dir coses molt dures, però molt dures, sobre el que li farien i el que no li farien, amenaces i moltes vexacions, que llàstima que no es puguin dir encara, perquè ell no ho vol, ja ha començat una nova vida, però és una llàstima, però algun dia... I creus que tornarà per Catalunya? No pot, no? Quan Catalunya sigui independent, sí. Molt bé. Estic convençut.